Hola, sóc l'Àlex Gómez i us llegiré un poema que es diu Vas fer tard del teu temps, de Joan Margarit, del llibre Estació de França. Vas fer tard del teu temps, paraules dures que sento encara com una derrota. Però avui ja no sé de cap combat ni quin temps era el meu. És una pena no ser ningú, haver-se equivocat de tren, quedar-se sense maleta, adormit al seient, passar de llarg i ara trobar-se sense roba neta, cansat, a un hotelot amb una sola i mala estrella, que deu ser la meva. Prescindiré de tot, menys del poeta, que queda del desastre. Farem veure que fins i tot m'he equivocat de segle. Això serà París i jo, Verlaine. Publica el teu vídeo recitant un poema. Indica títol i autoria i etiqueta-ho amb Ciutat en vers SV-H20. Tenim poesia, tenim vida.